Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La empresa Traxa prossegueix la neteja de fauna morta del Serpis després dels abocaments procedents de Citrosol. L'Ajuntament de Gandia adquireix la Penya Roja per a convertir-la en un atractiu turístic més. Una jornada més seguim en reacció sobre eixe incendi industrial de la fàbrica de productes químics de Citrosol, a Potries, un assumpte que ha derivat en una sèrie d'abocaments que han anat a parar al riu Serpis. Davant d'esta situació, l'Ajuntament de Beniarjó s'ha sumat a la preocupació d'altres termes afectats, com ara el de Potries, i ha sol·licitat l'adopció urgent de les mesures oportunes per part dels organismes competents en matèria mediambiental. De fet, en el llit fluvial, al seu pas per esta població, també s'han detectat trams amb aigua bruta i fauna morta. Avui mateix, l'empresa pública Traxa, que fa tasques per a la Confederació Hidrogràfica de Xúquer, es troba fent treballs de neteja al Serpis, en terme de Beniarjó. L'alcaldessa d'esta població, Eva Llinarés, així ho ha confirmat a Telesafor, al mateix temps que ha donat compte de la publicació d'un bàndol que alerta la ciutadania per a que no s'acosti al riu, i més amb les seues mascotes. D'igual forma, la socialista se sumava a la petició de l'Ajuntament de Potries de realitzar una revisió en tot el transcurs del riu, des del punt de desabocaments fins a la desembocadura. Realment estos peixos estan baixant arrel de l'incendi que es va produir el dijous passat en Potries. Entonces, bueno, sobretot per precaució, igual que el van també l'anem més en Potries, pues més que res perquè la gent no s'apropi a l'aigua i sobretot també perquè sabeu que bueno, hi ha molta gent que pel terme ve a passejar i a lo millor pues, els animals o això, els gossets o el que siga, pues, poden veure d'esta aigua, no és època de bany ni res, però bueno, sí que a lo millor pues, que estiguen així els animals o que la gent vulgui baixar per agarrar-los o algo. Entonces, nosaltres ens hem posat també, ens hem enviat el comunicat tant a la Confederació Hidrogràfica, com al CEPRONA, com a la Conselleria de Medi. La màxima autoritat de Beniarjó ha reclamat informació sobre els abocaments d'aigua barrejada amb productes químics i sol·licita que se li doni compte del resultat de les analítiques del producte quan estigui ja disponible. Llinares explica el seu desconeixement sobre si aquests abocaments poden haver arribat als aqüífers. I això han agarrat mostres per analitzar. Lògicament, aquestes coses no es fan d'avui per a demà. Comparten el seu test, però bueno, nosaltres el que sí que demanem és que siga el més ràpid possible perquè també pues, la població ens quedem tranquil·la. Si és algo degut a aquest moment, que també puga ser, pues, no sé, per el calor, per que les no sé, que els vertigs que s'havien fet arrel de tirar l'aigua als bombers, pues, a lo millor no siga un perill, diguem, per a les persones. L'alcaldessa de Beniarjó descarta que, en principi, s'hagin produït afeccions sobre l'agricultura. M'imagine que no estaran preocupats en aquest aspecte, ni ens han transmès ninguna preocupació, ni a través del Consell Agrari que tenim, tampoc. Luego entenc que no, que és algo puntual i que ja el dic, que puga ser que aquests peixos vinguin, que més que l'aigua estiga tota contaminada, perquè com veureu, l'aigua es veu neta, en principi. Palma de Gandia avança els tràmits per poder solucionar la mancança d'aigua potable al municipi. Des del consistori sol·liciten l'adhesió al sistema en alta de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, que veu del Pou de Villalonga. Després de diverses reunions, també amb la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, Palma de Gandia està a l'espera que la Mancomunitat autoritzi l'adhesió del municipi a la xarxa d'aigua de la que actualment veuen 13 pobles de la Safor. De moment hi ha prou aigua, això és el que ens diu Confederació i per això ja hem iniciat els tràmits formals per a poder adherir-nos a la Mancomunitat i veure del Pou de Villalonga. Ara mateixa ja s'està preparant l'informe per a presentar-lo a la Mancomunitat i que aquesta sol·licitud es faci efectiva i passi pel mateix ple. Per això necessitem també el vot a favor de tots els representants polítics de la comarca que al final formen part, no?, d'aquest òrgan de la Mancomunitat.
Des de 2019, Palma de Gandia no pot autoproveir-se i depèn del subministrament d'aigua del Pou de la Serra de la localitat veïna d'Ador. Des de fa unes setmanes, este pou presenta tèrboles a l'aigua i s'ha restringit el seu consum. Per això, el consistori continua amb el repartiment de garrafes d'aigua mentre avancen les gestions per poder adherir-se al sistema d'aigua de la Mancomunitat. Els següents passos serien anar a Diputació, anar a Generalitat, a demanar diners per a poder fer tot el sistema de canalització i que l'aigua arribi al poble de Palma. I esperem que totes les administracions a tots els nivells estiguen disposats a donar-nos auxili baix la situació que estem, ja que no tenim alternatives. L'Ajuntament de Gandia ha adquirit la Penya Roja per a convertir-la en un atractiu turístic més de la ciutat, especialment de cara a persones amants de l'escalada. Aquesta muntanya, situada en el terme municipal de Gandia, en concret en Marxuquera Baixa, ha passat recentment a ser de titularitat municipal després que l'Ajuntament l'ha comprada al seu anterior propietari, el Club Alpí Gandia. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, feia oficial aquesta compra-venda després de la visita que realitzava a la Penya Roja, junt a la regidora de Turisme, Balbina Sendra, el regidor d'Esports, Jesús Naveiro, i representants del Club Alpí Gandia. Amb aquesta compra, la intenció de l'executiu és dotar aquesta muntanya de l'estructura necessària per a la pràctica segura de l'escalada, una pràctica habitual ja en la zona, i convertir-se així en un atractiu turístic que contribuïsca a acabar amb la desestacionalització. Entre les actuacions que es cometran, destaquen la millora de l'entorn, senyalització de la zona d'escalada i promoció entre les persones aficionades a aquest esport. Mentre esperem que s'obri el Centre de Salut Integral Roís de Corella i especialment la plaça que ha sigut requerida en diverses ocasions per l'Ajuntament, aquesta plaça ha rebut un premi. Encara que no la puguem gaudir de moment, ha sigut reconeguda amb un accés dels Premis Qualitat de la Xarxa de Ciutats Saludables. En concret, aquest reconeixement arriba en la categoria de Foment i Desenvolupament Urbà Saludable i Sostenible per haver sigut dissenyada en un procés participatiu pels veïns, entitats del barri i persones que treballaran en aquest espai, així com tècnics de l'Ajuntament i Conselleria i l'empresa constructora. Això sí, no haurem d'esperar molt per a gaudir-la, perquè conforme s'assegurava l'Idubina Gil, edil responsable de Sanitat, l'obertura podria donar-se en els pròxims dies. A més de per el procés participatiu amb el qual s'ha dissenyada, aquesta futura plaça en el barri de Roís de Corella destaca per estar pensada com un espai saludable per a gaudir a l'aire lliure. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Proïment i Units pel Bàsquet Gandia està, com sol dir-se, com un tir. Ha començat la Lliga guanyant i dominant els seus rivals partit rere partit. A més, aprèn dels seus errors i modifica el que en anteriors encontres no havia eixit com buscaven. I la demostració és el primer quart de l'últim encontre dels gandians. Després de dos partits on els d'Alejandro Mesa van eixir dormits i van rebre diferents repassos en el partit front a Molina Bàsquet, van ser precisament aquests primers 10 minuts els que van marcar la victòria. En aquest primer quart, que va acabar 37-14, es van anotar 7 triples, 3 de Marco Villalba, un clar augment del percentatge d'encert en tir de 3 que en aquest moment estava en un 70% i que al final de l'encontre acabaria en un 40%. La resta del partit va ser molt més igualat en els parcials, amb un 16-19, 15-16 i 18-8 en el segon, tercer i quart període, respectivament. A més, amb aquesta victòria, el tècnic de l'Units pel Bàsquet Gandia, Alejandro Mesa, complia l'efemèride de viure els primers 75 partits oficials com a entrenador del conjunt gandià en les tres temporades que porta al front de l'Units pel Bàsquet Gandia. El proper encontre serà ja el dissabte a les 19 hores, front a l'Infante de Múrcia, a domicili, partit en el que el club ha organitzat autobusos per a que tots els aficionats puguen assistir sense ningun tipus de problema. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports.
casa amada y el sol comienza a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.